Més de 3.300 alumnes han passat pel Teatre Municipal de Banyoles durant aquests dies per veure diferents obres de teatre. Es tracta de l'activitat Anem a veure teatre, disponible a la guia de recursos educatius de la que se n'han beneficiat les escoles de Banyoles i de la resta del Pla de l'Estany, però també dues escoles de fora de la comarca, concretament de Mieres i de Medinyà. En total s'han pogut veure tres espectacles. L'activitat va començar la setmana passada. Dilluns 27 de gener, els alumnes de 5è i 6è van veure l'obra de teatre en anglès d'IPA Productions, Treasure Island. Els dies 28, 29 i 30, la companyia La Baldufa va portar l'espectacle Embolic a la granja, adreçada als nens i nenes més petits fins a 7 anys. Els últims en participar de l'activitat han estat els alumnes de 3è i 4è de primària, que des d'ahir i fins aquest dimarts han assistit a la representació de La Quimera, de Butai Produccions. Recordem que Anem a veure teatre és una activitat que pretén potenciar el coneixement del llenguatge i la interpretació teatrals, estimular l'assistència de les representacions, transmetre valors i actituds de la vida quotidiana a través d'aquestes arts i estimular l'aprenentatge de l'anglès a través dels espectacles teatrals. L'activitat està organitzada pel Servei d'Educació de l'Ajuntament de Banyoles i les escoles del Pla de l'Estany i compta amb la col·laboració del Teatre Municipal, l'Associació Tetela, el Consell Comarcal del Pla de l'Estany i l'Àrea de Cultura de l'Ajuntament.